Bon dia a tots! Vos he de donar una notícia. Hem superat la primera setmana. Ué, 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 ué. No ho estàu fent enlloc. Vinga, tots, classe d'esgrima. Ué, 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 ué. Molt bé, que no me'l falti moment de riure perquè si no... Bueno, a banda de tot, Denisa, no sé exactament quin dia és, però sé que falta poquet pel teu aniversari, així que molt d'anys, salut, molta força, moltes felicitats i que quan tot això passi duguis una tarta ben bona per celebrar-ho a la classe, d'acord? Així que res, molt d'any, bombón. Bueno, chicos, acaba la primera setmana, com vos dic. Supos que dissabte i diumenge no sé si pujaré vídeos, però bueno, l'he dit, que estic molt contenta amb tots. Estàu fent molta feina, estàu complint les tasques que teníem previstes. Els dibuixos de tots sortirà bé, m'encanten, els heu fet superxulos, de veres, enhorabona. I bé, vos he de dir que tots els profes de quart estan molt contents amb vosaltres. Seguiu mirant els cançoners de Marcos, els vídeos d'en Guillem per fer un poc de moviment d'educació física a casa, el meu, si voleu. I res, això, l'he dit, que vos enyoro molt, tenc moltes ganes d'estar amb vosaltres a la classe una altra vegada, d'estar tots junts, de que tot torni a la normalitat, així que vos envio un beso i una abraçada super forta amb el meu desitjos de que el més aviat possible puguem tornar a estar junts. Un beso super gros, ànims, molta de força, quedeu-vos a casa, renteu-vos molt les mans i fins aviat, esgrimistes!